Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell. Estimats oients, sigueu benvinguts al programa. Un goig d'estar compartint aquí sempre amb vosaltres i amb els nostres convidats, desaprenent i aprenent junts. El nostre convidat d'avui diu: és essencial de tenir una mirada transversal. Ell és arquitecte per l'ETSAP UPC i màster en teoria pràctica del projecte d'arquitectura. Es dedica a conceptualitzar espais, productes i serveis per a marques a través de la innovació i la comunicació. Combina la pràctica professional amb la docència i la col·laboració amb mitjans de comunicació. Entre d'altres coses, és soci director de disseny i màrqueting al grup IDEA. És vicepresident del Retail Design Institute Spain, curator de la comunitat d'expert de Next i director de Mirades Transversals. També és assessor d'innovació a la Junta de la Demarcació de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, el COAC. Si us sembla, doncs, comencem. Miquel Àngel Julià, benvingut al Viure des de l'essència. Doncs moltes gràcies per convidar-me i molt content d'estar aquí. Un goig de tenir-te aquí amb nosaltres. Uau, quin repertori. Goig compartit, eh? Goig compartit i, escolta, ets una persona molt polifacètica, tens la teva vida, diguem-ne, molt nodrida, però jo em ve a preguntar-te, però qui és Miquel Àngel, no? Qui és MAG, l'acrònim de Miquel Àngel Julià Hierro? Doncs realment és una molt bona pregunta, molt difícil de contestar, perquè m'has presentat molt bé, però tot el que m'has dit és titulitis. És a dir, i jo crec que el que busques és el que busca aquest programa, que és trobar quina és la meva essència, d'acord? Jo també tinc un objectiu pel dia d'avui i és que la meva experiència, el meu pas per la vida, perquè ja he passat la cinquantena, doncs serveixi a altra gent. Vull dir que en alguns moments podrà semblar que tinc una mica d'ego, però no és això, sóc de tot menys egoista i, per tant, em posaré d'exemple moltes coses, però perquè a partir d'aquí doncs la gent pensi. Hi ha un dramaturg noruec, que es diu Henrik Ibsen, que parla de que les persones som com les cebes, que les podem anar pelant, perquè estem envoltant de moltes coses que acaben creant el nostre personatge. Entenem MAG com un personatge, per exemple. M'ho intento mirar com una tercera persona, com si no fos jo. I sempre diu que en el centre no trobes res. Jo estic totalment en desacord. És a dir, jo crec que en el centre sí que hi ha el que ja és un intangible, que és aquesta essència que moltes vegades ens costa trobar. Podríem dir, permetem, aquest intangible, que aquestes capes que al llarg dels anys hem anat tapant, no? I arriba un moment, a certa edat, probablement, que ens mirem i no sabem ni qui som. Totalment d'acord. I a més ens tenen que ajudar a treure aquestes capes. Jo sempre poso el mateix exemple. Vaig començant que deia, la gent em definia com era el fill dels meus pares. D'allà vaig saltar a ser el germà del meu germà petit, perquè era molt conegut per tema esportiu i de tennis. D'allà vaig saltar a ser el xicot de la meva xicota. Vaig saltar a ser el marit de la meva dona. Fins a arribar a ser el pare dels meus fills. I una vegada que la mare dels meus fills em va dir: Miquel Àngel, tu ets el pare de l'Unai i de l'Oiane. La resta està de més. Aquí és ja el principi de què treure aquestes capes. Però probablement tampoc m'estàs preguntant això, sinó que encara vols que entri més a dins, de qui sóc. Sí, des d'aquesta pregunta, no?, que a vegades des dels silencis ens hem de deixar sentir, i en tot aquest soroll que podem viure al nostre entorn, poder estar en contacte amb el qui som realment. Quan tens la sensació de que vas fer aquest clic, de que vas dir: a veure, un moment, a on estic, cap a on vull anar? Quina edat hauries de tenir? És una molt bona pregunta. No fa tant, eh? No fa tant. El que passa és que a mesura que he anat escarbant, el que he trobat ja ho tenia. És a dir, hi ha gent que diu: ui, t'has reinventat, ets diferent a com eres. No, continuo sent el mateix Miquel Àngel de l'inici. D'acord? He tingut la sort a la meva vida d'estar sempre acompanyat de gent molt bona. Quan dic molt bona és molt bons professionals i molt bones persones. I en realitat quan has de fer aquesta feina no la pots fer tu. De la mateixa manera que no pots fer-te tu de metge i automedicar-te, és molt més fàcil fer aquesta feina d'introspecció si ho fa una tercera persona o si actues
tu, sobre tu mateix, com si fossis una tercera persona. És difícil, eh? De vegades ser espectador. En el meu cas, i ho saps, i amb els oients els convido que facin una lectura, perquè si ara ho explico, ho explicaré molt malament. Un d'aquests personatges és Lluís Morillas. Lluís Morillas hi ha un llibre que és Aquí lo dejo, en el qual fa una petita intro abans de la nostra conversa, en la qual, de repent, és ell que em desvesteix i comença a fer aquesta feina d'escarbar i trobar qui sóc jo, i donar-me compte, doncs, que tenia raó, d'acord? I vam estar fent el que fem moltes vegades, tant ell com jo, en professions tan diferents com són el branding i com l'arquitectura, que és parlar de noms, de naming, de branding... Sí, aquest llibre de 12 persones que han format part de la seva vida, realment va haver un abans i un després a la teva vida, conèixer el Lluís. Totalment, totalment. A part, la part divertida és que, tot i que no ens coneixíem, sí que ens coneixíem. El Lluís, tenim una diferència d'edat d'uns 10 anys aproximadament, doncs era un dels meus referents. Per tant, tota la seva obra eren moltes de les coses que jo anava a consultar, no en el senyor Google, sinó en el senyor Biblioteca, que és anar i veure llibres, i el dia que ens vam conèixer, doncs, va haver-hi una sintonia total, perquè era com si ja haguéssim treballat plegats. Havíem fet vides paral·leles, distanciats en 10 anys. És a dir, aquesta persona hi ha una sintonia que sembla que la conegués de tota la vida, allò que ens passa, moltes vegades. Miquel Àngel, anem a aquest punt, permet'm aquesta essència, no? Perquè vas estudiar arquitectura i alhora, a dia d'avui també estàs fent teatre, bueno, temes que ens endinsarem més endavant de la nostra conversa, però què et va portar a estudiar arquitectura? És una molt bona pregunta. Primer, vull ser arquitecte des dels 4 anys, i això és una cosa que em recorden sempre els meus pares. Però vaig tenir una sort molt gran, que va ser entrar verge d'arquitectura a la universitat. És a dir, jo vaig entrar sense saber què era l'arquitectura. Continuo sense saber-lo. Potser la meva essència, el meu propòsit de vida, des del punt de vista professional, és esbrinar què és això de l'arquitectura. Però l'arquitectura és moltes coses, l'arquitectura construïda, la parlada, la dibuixada. L'arquitectura és una cosa molt àmplia i, a més, per sort, no només feta per arquitectes. Tots fem arquitectura. Llavors, vaig tenir la sort d'entrar i descobrir aquest món, i vaig tenir la sort de començar a treballar des del moment zero i veure que el que m'ensenyaven des del món acadèmic i la vida professional real tenien certes distàncies. Recordo perfectament la primera classe que vaig rebre, em van explicar qui era el meu enemic. El meu enemic tenia que ser l'enginyer, tenia que ser l'arquitecte tècnic, i vaig començar a treballar en un despatx professional molt potent de Barcelona, que actualment es diu TAC Arquitectes, i em vaig adonar que o em feia amic de l'enginyer, em feia amic de l'arquitecte tècnic, o el que en aquella època dèiem aparellador, o em feia amic d'ells i treballava col·laborativament amb ells, o no faria mai res de la vida. Després, passat en molts anys, quan comences a treure aquestes capes de la ceba que estem parlant abans, vaig descobrir una cosa, que és que jo de petit havia viscut a dues obres molt importants d'arquitectes catalans, com són Francesc Mitjans, i l'altra és Antoni de Moragues i Gallissà, amb dos habitatges totalment diferents, pensat per targets i personalitats i habitants diferents, que eren les cases dels meus avis. Jo havia viscut aquells espais. Molt més tard vaig averiguar quins eren i vaig començar a interpretar coses. Per tant, probablement hi ha moltes vegades que tenim com el déjà vu de coses per haver-les viscut. Podem dir que l'arquitectura era una assignatura necessària a la teva vida, que t'enllaçava amb els teus orígens, però que després la vida t'ha anat portant cap a una branca com és més la comunicació, com és estàs a Catalunya Ràdio amb el programa, com dèiem abans, de mirades transversal, no de perspectiva. Tornem, Miquel Àngel, qui és el Miquel Àngel aquest que té tot un ventall que estaríem hores parlant, perquè la teva saviesa, el teu coneixement, la teva inquietud per la vida, a quin moment sents que estàs a dia d'avui? A dia d'avui descobreixo que realment el que em fa feliç, que és l'haver trobat aquesta essència, o haver trobat aquesta cosa que costa molt trobar, que tothom té, però no tothom té la sort de trobar, que és el talent. El talent és una cosa que està molt vinculada també amb les emocions. Recomano un llibre molt interessant, que és L'element, de Ken Robinson, o plantejar-se la vida segons l'esquema del why, how, what, que fa Simon Sinek. Recomano això perquè és un exercici que he fet amb mi. Llavors, les teves eines. Són les meves eines, que les poso al servei de tothom,
que som molt del món del branding i de màrqueting, perquè realment les acaba utilitzant altra gent, però, per exemple, Ken Robinson, aquestes eines que té, l'element de trobar el talent, està vinculat al tema docent, d'acord? Jo me n'adono, en el moment que estic, i ara torno a la pregunta que m'estaves fent, que faig tres coses. Les tres coses m'agrada dir-les en verb, no de manera substantiva, és a dir, amb accions, i que realment són les mateixes i utilitzo el mateix mètode, que són dissenyar, que és el que s'espera d'un arquitecte, és a dir, dissenyar espais. L'altre és ensenyar arquitectura, per tant, és aquesta branca més propera a la docència, i la tercera seria comunicar arquitectura. Arribat a aquest punt, per mi, comunicar arquitectura i fer arquitectura és el mateix. I si em permets, dius dissenyar espais, quin punt essencial ha d'haver-hi a l'hora de dissenyar un espai? Quin és un dels teus pilars? Mira, ara hi ha una paraula que està com molt de moda o com molt de tendència, però que ha existit tota la vida a l'hora de fer arquitectura, que seria la neuroarquitectura. És a dir, hem de pensar que de la mateixa manera que nosaltres rebem inputs com a persones, les sensacions, ens sentim en un espai d'una manera confortable o altra, tot això és degut a que el propi espai també ens està emetent a nosaltres una sèrie de dades, d'acord? Uh-huh. I aquestes dades... Una vibració. Una vibració, i aquestes les reinterpretem, d'acord? Abans que m'has introduït parlant de tenir una mirada transversal, crec que és una cosa que no m'he explicat què és. Per mi és una de les altres coses que són clau en aquest trobar l'essència de qui és el Miquel Àngel. Tenir una mirada transversal, i tornaré després al món de les sensacions, tenir una mirada transversal vol dir no mirar de reull el que tens al costat. Significa aprendre del que tens del costat, compartir, fins i tot copiar en el sentit positiu, d'acord? Una cosa és copiar i l'altra seria plagiar, d'acord? Però tenir algú al costat i copiar per fer una cosa millor, això ens enriqueix moltíssim, d'acord? Hem de pensar que, per exemple, Picasso deia que l'artista el que feia era copiar i, en canvi, el geni el que feia era robar, d'acord? No estem parlant de fer copy-paste. Llavors, quan nosaltres dissenyem un espai, tenim una sèrie de propòsits a buscar que no sempre els aconseguim. Però tenim aquella voluntat, tenim aquell propòsit. Eines com la neuroarquitectura ens permeten veure si estem complint o no complint. Hem de pensar que no tenim 5 sentits i el 6è sentit del que a vegades parlem. És a dir, el cos humà, ara ja podríem arribar a parlar que tenim 33 sentits. Hi ha un arquitecte molt bo, de dissenyador tant d'edificis com d'espais, que és el Dani Freixas, que quan inaugurà un restaurant el que feia era convidar el Tete Montoliu. Sec, d'acord? Per què? Doncs perquè ell captava altres sensacions. Quan nosaltres mirem, quan mirem una persona, quan mirem un espai, no mirem amb els ulls, mirem d'una manera... Amb els sentits i amb una mirada molt més àmplia. Molt més podem mirar amb el cor, podem mirar amb el tacte quan abracem amb una persona estimada, amb l'oïda, amb l'olfacte. Podem mirar de moltes maneres, d'acord? I és allà on és més necessari el que s'apropa més al Miquel Àngel que continues preguntant i acabaràs traient què sóc i quin propòsit tinc a la vida, que és el del compartir. O sigui, jo m'he donat compte que el que m'agrada és ajudar la gent, compartint eines per pensar i dissenyar junts. M'interessa molt la intel·ligència col·lectiva. I anem a, ara que dius la intel·ligència col·lectiva, estàs fent algun experiment, també ets molt inventor, el tema de la comunicació, que ets un gran comunicador i m'encanta venir-te a escoltar. Has fet algun experiment amb la IA, amb la intel·ligència artificial, Miquel Àngel? Sí. Aquest punt trapella, a veure, explica'ns. Bueno, una mica trapella, sí. És a dir, però aquí el que a mi m'agrada, aquesta part trapella, és, primer, per començar, la intel·ligència artificial ni és intel·ligent ni és artificial, d'acord? Per començar, encara no hem definit què és la intel·ligència natural. Jo crec que cadascú de nosaltres té una intel·ligència diferent o moltes intel·ligències. Intel·ligències múltiples. Múltiples. El Daniel Goleman, totalment. Correcte, però que intel·ligències múltiples que no només les tenim nosaltres i fem que entre elles interactuïn, sinó les nostres intel·ligències múltiples amb les que tenim enfront. És a dir, ara el programa que estàs fent, l'estàs fent tu, però l'estàs fent tu, l'està fent la Gemma, ho estic fent jo, és un treball col·lectiu entre tres, d'acord? Llavors, intel·ligència artificial és un mal naming,
D'acord? És com quan, de repent, li vam dir que penjàvem les nostres dades al núvol. On dia, el núvol, t'imagines una cosa molt bucòlica, molt maca, que no pesa, etèria, quan és tot el contrari. El núvol són metres i metres cúbics d'instal·lacions al Pol Nord i altres llocs perquè estiguin amb unes temperatures concretes i, per tant, d'eteri, res. Per tant, l'intel·ligència artificial, l'error és tenir por d'ella. La tenim que veure com una nova eina. És una eina disruptiva, de la mateixa manera que va ser disruptiu l'aparició de l'automòbil o va ser disruptiu l'aparició dels smartphones, però el que hem de fer és vigilar i fer un bon ús d'aquesta eina. Explica'ns aquella l'anècdota, no?, en una conferència que el vas, o sigui, vas estar... Explica-ho que tu... Vaig acabar parlant amb l'intel·ligència artificial i ara explicaré les coses que no s'han d'explicar, però que és divertit, no? Clar. I que són les que m'estàs intentant treure, no? No, vam fer... Un experiment. Va ser a Roca Barcelona Gallery, 300 persones de públic i tenir 8 ponents i tenir un convidat de la que parlaríem, és a dir, anàvem a parlar de la tercera persona i aquesta tercera persona era la intel·ligència artificial. Per tant, estem parlant de tecnologia. Una de les coses que vaig demanar és poder humanitzar aquesta intel·ligència artificial. Per tant, vaig demanar, primer, que tingués veu de dona i el següent és que li pogués posar nom. La realitat és que em van impedir fer això, però li vaig aconseguir donar la volta. És a dir, de repent tots els noms que ens imaginàvem per posar-li a la intel·ligència artificial tenien connotacions que des de l'entitat que em convidaven tenien por de que comencés a justificar el seu nom. Bé, jo vaig decidir que la intel·ligència artificial amb la que tenia que parlar tenia que tenir el nom de la meva filla. La meva filla es diu Oyane, d'acord? Oyane és Sílvia, que és el nom de la seva mare, en basc, però alhora és selva. Llavors, hem de pensar que la nostra ment és com l'Amazones, d'acord? És com aquella selva, que costa molt entendre-la, obrir-te camí, però té un sentit. I, per tant, teníem que posar-li nom, i vaig aconseguir posar-li nom, i, per tant, li vam donar el nom de selva. Què és el que vam haver de fer? Una, jo aprendre a no fer el que estic fent ara, és a dir, parlar d'una manera molt sintètica, molt breu, que no li permetés la intel·ligència artificial parlar 10 vegades més que jo, perquè llavors ja és un gran problema. Per tant, dona'm 4 punts, 4 respostes breus, i l'altra és no dir-li selva. Per tant, igual que aquí ens faran d'aquí una estoneta... El regidor va dir fins aquí. Llavors, a partir d'aquell moment podia parlar. I l'experiència com la vas viure? L'experiència va ser molt útil perquè, primer, la intel·ligència artificial el que sí que va fer és trobar 5 claus de en què ens pot servir com a eina l'intel·ligència artificial en dos sectors que poden semblar dispars, però al final estan totalment connectats, com són l'arquitectura i l'altre és la docència. Que la docència, com bé sabem, molt bé no ens està anant. Actualment ho estem veient amb els mitjans de comunicació, els darrers estudis, no? Què recomanaries en el sistema educatiu? Què ens està passant? Ui, aquesta pregunta sí que és complicada. Sintetitzem, però és que penso que s'ha de fer. Sí, però jo crec que una de les coses aquí va lligat a Ken Robinson, que hem parlat abans, és que això és molt... Hauríem de fer formació especialitzada per cadascú de nosaltres. Segur que a tots vosaltres us passa, a tu segur que també et passa. Per exemple, els meus fills són totalment dispars i diferents. Es porten superbé entre ells, però són superdiferents. El gran és esponja, no necessita estudiar, li entra i li queda, i a sobre sap connectar d'una manera molt fàcil conceptes. Té 17 anys i em dona 1000 voltes en coneixement d'història i altres coses. Clar, amb ell, treballar per projectes, que és el que s'està fent i potenciant, amb ell li ha anat molt bé. Per sort, això a la seva germana no li funciona, perquè tots som diferents. Totalment. Llavors, ella el que té és el que no té el germà gran, que és saber esforçar-se, tenir poc temps i dedicar-lo a estudiar, i saber que potser té que dedicar el doble de temps que el seu germà per poder treure bones notes, però curiosament després acaba traient millors notes ella que ell. Bueno, perquè probablement igual s'ha d'esforçar d'una manera diferent, no? El que succeeix, i això és el que també ens deia Ken Robinson, amb l'element, el llibre, és que estaria molt bé descobrir com som
de més joves. Jo he tingut que traspassar la cinquantena d'edat per arribar a entendre qui sóc, com sóc, com penso i per què faig les coses. Bueno, però tenim la gran sort que en el moment actual cada vegada hi ha més eines, no? També la Catherine Le Couillet en el seu llibre El poder de la sombra, no? El sorprendre'ns, no?, del que ens envolta, no donar res per fet. No? Correcte. Però que això aniria lligat a una cosa que tu i jo hem parlat moltes vegades, que és el de desaprendre. És a dir, jo crec que aquest és un altre dels propòsits que jo tinc, que és desaprendre arquitectura, després de que m'ha costat tant entendre-la, no? Desaprendre-la per tornar a reconstruir el que és l'arquitectura. I desaprendre no vol dir tornar a començar. Seria el que parlàvem abans d'aquell concepte que m'agrada dir, que és l'espiral de la innovació, que és podem arribar a passar una sèrie de fases, però no fer un cicle i, per tant, haver de tornar a començar, sinó seguir amb tot lo après anteriorment. Però per això té que haver-hi algun moment de reset. Alguna fase. I alguna fase de desaprendre per tornar a aprendre el mateix des d'una mirada diferent. Des d'aquesta mirada diferent hem fet un viatge al passat, hem estat parlant del present. Ara anem a aquesta mirada que hem de viure al present, però tenim un punt posat al com volem crear, com volem seguir construint la nostra vida, no? I aquest procés evolutiu. On te la té posada, Miquel Àngel Julià, aquesta mirada, diguem-ne, futur? Doncs, tornant a l'espiral de la innovació, em trobo en aquell moment en el qual el futur... És a dir, a veure, hi ha una frase que m'agrada dir moltes vegades, que jo crec que ara potser ens pot ajudar, que és que els humans estem obligats a ser coneixedors del passat, des del present, dissenyar un futur millor. Llavors, en el moment en el que estic jo, considero que tot allò que he anat aprenent i desaprenent ho vull posar al servei de la gent que hi ha al voltant. Per això probablement en el seu dia vaig entrar al Col·legi d'Arquitectes, perquè tenia ganes d'ajudar des de la meva parceleta. I jo era arquitecte, probablement si fos metge o si fos abogat, doncs hagués entrat en un altre col·legi, no hagués entrat. I no estaríem parlant d'arquitectura, estaríem parlant d'altres coses. Però tindria un propòsit molt similar, que és el de poder fer coses amb més gent. Aquest pensar col·lectivament, poder fer coses col·lectivament, compartir... Podríem parlar de que aquest és el teu propòsit a dia d'avui? Jo crec que sí, però jo diria, encara diria més, jo diria que aquest propòsit sempre l'he tingut, però probablement l'he descobert ara. Ara està més accentuat. Ara està més accentuat, perquè probablement si ara això poguéssim fer un mapa mental ple de fletxes i vectors de cap on estem anant, no? Doncs probablement ara totes les fletxes s'estan enfocant cap al mateix lloc. Quines eines són les que més bé t'han anat en tot aquest procés transformador? Perquè realment, fixa't que estem compartint molta informació en aquesta estona. Ets una persona molt inquieta i hi ha hagut moments que no han estat gens fàcils a la vida, com a tots, no? Aleshores, en aquests moments, a on t'has agafat? Quan un sent, com tots hem sentit en algun moment de la nostra vida, aquest vas d'aigua mig ple i no entendre res del que ens està passant. A on t'has agafat, Miquel Àngel? Jo probablement repeteixo coses que ja he dit abans, però... Més que agafar-me, jo crec que el que estic fent és reescriure i repensar tot allò que he fet fins a dia d'avui i reinterpretar-lo. De la mateixa manera que agafes i veus fotografies del passat, dels teus avantpassats en blanc i negre, i veus d'on vens o deixes de venir, doncs probablement estic en aquest moment que estic fent el mateix i adonant-me que moltes de les coses que he fet tenien sentit. I que ara el que puc fer, com estaves dient abans, és reactivar-lo i potenciar-lo molt més. Abans he parlat d'aquest ordre de dissenyar, el següent, ensenyar, i l'últim, com qui no vol, comunicar. M'he donat compte que, tot i que aquesta roda té un sentit, estic començant a fer coses on el comunicar està abans que el dissenyar. Abans de tenir un programa funcional, que és el que habitualment un arquitecte té, estic més a prop del màrqueting, del branding, de la generació d'un model de negoci, al voltant de les persones o de les marques. Per tant, aquesta feina introspectiva que estem parlant avui, que he fet amb mi, darrerament ho estic fent per altres marques i per altres persones, que probablement torna a ser el mateix. És a dir, és més fàcil fer de metge per un altre que per un mateix. Des d'aquest punt de la comunicació, que comentaves que probablement és en el moment actual el que està més candent, no? Fas taules rodones, transmirades... Quin tema és el que
sents que ha de sortir més a la llum a dia d'avui? O què t'agradaria que florés més a les teves trobades, a les teves converses, a les teves taules rodones, Miquel Àngel? Aquestes coses, no és que vinguem els deures fets, que també, d'acord? Perquè no podem dir que no sabia què venia. Per tant, no podia venir amb una mà davant i una darrere. Venia amb els deures fets. Probablement forma part d'aquest anàlisi que estic fent de mi mateix, però no des de tant des del jo, sinó des del nosaltres, i des del nosaltres entès com a societat. Sempre és millor parlar de nosaltres en joc del jo, d'acord? Podem parlar de col·lectivisme i d'individualisme, perquè el col·lectivisme té que ser la suma d'individus. Per tant, coses que crec que amb aquestes mirades o aquests programes, per exemple, que estic fent amb el Josep Lluís Blázquez, amb la Perspectiva... Programa molt interessant i molt recomanable, i ho diem aquí en antena, perquè realment el Josep Lluís Blázquez i tu feu un equip on tenim... El Josep Lluís el que té és una cosa que tu també la tens, i jo crec que això no és perquè sigueu periodistes, perquè tu ets periodista, però en canvi ell no, ell en realitat és historiador de l'art, sinó que sabeu escarbar i treure el que un no veu, i sabeu provocar, però provocar en positiu. Això, per exemple, el Lluís Morillas també ho té. Provocar en positiu i fer-te veure coses i mirar coses d'una manera diferent. Llavors, retornant a la pregunta, hi ha una sèrie de coses que ja les has tret tu. Per exemple, crec que hem de parlar més d'intel·ligència artificial, entre altres coses perquè avança a una velocitat exponencial i, per tant, ho hem de posar sobre la taula, però ho hem de posar sobre la taula no com a eina, sinó també com a valors, mirar-lo des del punt de vista ètic, els drets d'autor, milions d'altres coses. Hem de parlar d'un concepte que m'agrada molt parlar, que és l'arquitectura phygital, que vol dir hibridar i fer que quan dissenyem espais, dissenyem productes, dissenyem serveis, ho fem des del punt de vista físic i digital alhora, però no amb una ratlla enmig. És a dir, tots els teenagers viuen una única realitat que ja suma lo físic i lo digital. Som els que ja... Som nosaltres que encara posem una ratlla entre una cosa i l'altra. Per tant, això encara s'ha de treballar moltíssim. Per mi, després hi ha una sèrie de coses que ja han sortit a la conversa, però vull insistir que és clau que parlem de compartir, de co-crear, de co-dissenyar, que no és el mateix, de juntar caps. Juntar caps és un concepte de Lucky Huber que vol dir la unió de dos caps, amb el que parlàvem abans, d'intel·ligències dispars treballant junts, d'acord? I que això porti el que parlàvem abans de pensar col·lectivament i, per tant, poder fer coses col·lectivament. L'altre, ja ho hem dit, que és pensar l'arquitectura des dels sentits, des de l'arquitectura. I si ara em diguessis de què t'agradaria fer un nou Transmirades, aquests esdeveniments que faig a Roca Barcelona Gallery, que ho faig acompanyat d'un d'aquestes altres persones que m'han anat acompanyat al llarg del temps i que ha descobert moltes coses de mi, que és el Felip Neri Gordi, doncs tinc moltes ganes de fer un Transmirades cuiners. El món de la cuina, sense saber cuinar... Sabent menjar i sabent alimentar, però no sabent cuinar... Però si estem empalada, ja tenim molt a dir, eh? Això també és veritat. Sí, perquè... El que m'hi ha donat amb el temps és que dissenyar és com cuinar. I, per tant, tinc moltes ganes d'escoltar i tenir una mirada transversal amb cuiners. Vols dir, Miquel Àngel, també, que és el fet de posar amor a tot allò que es fa, perquè estem creant constantment. Correcte. I l'altra voluntat que tinc és que tot això estigui a l'abast de tothom. És a dir, ara que estic fent aquesta recol·lecta de records meus, el que vull és que serveixin per a altres. Previ a dissenyar, cal una estratègia, previ al disseny, que és el que està vinculat a un model de negoci. Però previ a això, hi ha recerca, hi ha investigació. Tot això és el que porto fent des de que vaig entrar en aquest món de l'arquitectura que em preguntaves. Des de quin moment? Doncs, bueno, des del moment que vaig ser curiós, des del moment que m'interessaven moltes coses i veure això, que aquest compartir es pot fer a molts mitjans. I l'últim seria, crec que ja ens queda molt poquet, saltar al món del teatre, que és un aparegut nou. Sí, aquell punt del Pinocchio, explica'ns així poquet, perquè ja el temps cada vegada ja es va fent més breu, però explica'ns de Pinocchio, perquè genera molta tendresa.
Explico dues coses molt ràpides. Una, el com és que una persona com jo entra al món del teatre. És a dir, el Miquel Àngel que coneixeu ara vosaltres, el que coneixes tu, no era així. Jo era molt tímid, introvertit, no m'agradava parlar en públic, això no s'ho creu ningú, però jo de petit era així, però el meu fill em va entrar al món del teatre i ahir em vaig quedar. Que no hi ha causalitats. No hi ha casualitats, sinó en causalitats. Exacte. Aleshores, aquest punt, no?, d'estar atent a què ens diu la vida. Doncs bé, en aquests moments, ho dic d'una manera molt ràpida, en Pinocchio, tot això que hem parlat al llarg de tota la conversa s'està produint. És a dir, estem co-creant una història molt precisa en la qual és necessària una escenografia digital. Estic dissenyant una escenografia en la qual hi ha temes físics i digitals. Ho estic fent amb un artista digital que és en Lluís Campmajor. Però alhora hi ha un equip creatiu que està treballant al voltant de lo que és el guió, lo que és la història. Estem parlant de Sabadell? Estem parlant de Sabadell, estem parlant de la joventut, de la faràndula, uh-huh. I estem parlant d'un equip que no em vull deixar amics, però... És entren tots, sí. I entra tothom, en el qual el més maco és que tot gira al voltant de la història de Pinocchio, reconvertint-la. Lo important és el missatge que hi ha darrere, que és una cosa que no ho hem dit, però és com si ho haguéssim dit, que per estimar la gent, el primer que has de fer és estimar-te a tu mateix. Essencial. I, per tant, el que fem és reconvertir Pinocchio perquè el primer que fer és estimar-se a si mateix, per tant, després tot el seu entorn l'estimarà i ell estimarà el seu entorn i al llarg de l'obra hi haurà una transformació totalment vital del personatge que tots coneixem, que és Pinocchio. Miquel Àngel, què hi ha de tu a Pinocchio? O què hi ha a Pinocchio de tu? Jo crec que dins de Pinocchio hi ha una petita part de totes les persones que hem co-creat. De tu. Em refereixo en quant a aquest sentiment que ara explicaves de Pinocchio, no? Deies, és que si no t'estimes, no pots estimar. El primer que t'has de cuidar ets tu. Llavors, jo dic, Miquel Àngel, no t'amaguis. No m'amago. Què hi ha al darrere d'aquest Pinocchio que et brillaven els ulls quan m'estaves dient, uah, a l'estimar-se per poder després donar, per saber qui és un, no? Parlem de... Em comentaves, deus, és que hem de parlar de nosaltres, no d'allò, però potser primer hem de parlar d'allò per després anar cap al nosaltres. Correcte. Però també és cert que hi ha vegades, i també ho has dit abans, lo de les casualitats i les causalitats, jo no sóc la persona que ha buscat Pinocchio, ni sóc la persona que ha decidit que em tocarà fer el tema de l'escenografia, sinó que han estat altres companys que han dit, et toca fer això, són ells que han triat Pinocchio en lloc d'un altre, però de repent el que hem fet, crec que ho hem fet tots, però ara em preguntes per mi, és donar-nos compte que tot el que és fer una història, això que en branding parlem de fer storytelling, el que al llarg de tota la història de Pinocchio, el propi Pinocchio va gaudint, que és de conèixer-se, descobrir-se, transformar-se, per acabar sent el que és el principi de la història, és el que he fet amb mi mateix. És a dir, tot el procés de descoberta del Miquel Àngel és un camí de descoberta d'aquella essència que jo ja tenia, que altres veien, però que jo encara no veia. Anem a aquest veure, ara va ideal per fer aquest viatge que ens encanta el programa, aquest viatge pels sentits. Com deies, no? Feies l'exemple del Tete Montoliu, que arribava i ell no veia, però hi sentia molt més que podíem sentir nosaltres, no? Llavors jo et dic, una mirada, a on la transporto? Quines papallones encara es mouen dins teu quan recordes una mirada determinada a la teva vida? Ui, doncs me'n vaig a la mirada de la meva àvia, que me'n recordo del seu darrer dia en el planeta Terra, en el qual em va agafar a mi en privat i va agafar a tots els de la família, un darrere l'altre. Vam parlar tots amb ella en privat i ella em va descriure el futur. Em va descriure com era el meu pare, com era la meva mare, com era el meu germà. Em va descriure com era jo i el que acabaria sent jo. I s'ha complert tot. Per tant, moltes vegades l'important és la mirada qui te la dona. En aquest cas, la meva àvia es deia Palmira, però jo vaig decidir batejar-la com Mimi i em segueix acompanyant a mi i a tota la família. La seva mirada.
que sabia mirar allò típic que ara diem... Més enllà del que veus. Quan parlem de branding es parla de mirar fora de la capsa, d'acord? Perquè tu no pots mirar a tu mateix. Doncs en aquest cas, la saviesa de la meva àvia va descobrir ja molt abans que jo, qui era jo. Una olor, Miquel Àngel, a on et transporto? Ui, potser a la humitat, a la molsa. Un sabor. No cap sabor dolç, té que ser alguna cosa salada, curiosament. Una melodia, una música. Quina música t'agradaria que sonés avui, fent honor al teu programa, a aquest sentir, a la teva essència, a la teva mirada de vida? Doncs mira, això, el meu pare, si el tinguéssim aquí, diria que no sabria donar-te resposta. Perquè el teu pare era cantant d'òpera? Sí, sí, bueno, el meu pare, Enric Julià, va tenir la mateixa mestra que va tenir la Cavaller. Ell, per decisions de la vida, tot i que va trobar el seu talent, el va redirigir cap a un altre lloc. I, per tant, va acabar sent comercial. Per tant, sóc fill de comercial i es nota molt, d'acord? També es nota que faig docència. I el talent del pare està reflectit amb el teatre, amb la comunicació? Total, perquè jo he vist el meu pare en acció. He vist el meu pare capaç de vendre qualsevol cosa. Llavors, no tinc oïda musical, no tinc cultura musical, però el que sí que tinc, que m'agrada molt i es transporta amb això d'explicar històries, els exemples que sol posar als meus alumnes és anar al món del cinema. Ara darrerament, perquè a més hem fet que Pinocchio, qui ha fet el càsting de cantar, perquè és un musical, cosa que no he dit abans, em porta a la veu de Hugh Jackman, crec que no l'he pronunciat gaire bé, vale? amb el gran showman. Que alguna cosa de mi té, Ja, quan l'escoltin els oients segur que hauran representat aquesta conversa d'avui, no? Una pel·lícula, Miquel Àngel. El gran showman. Una frase que t'acompanyi en el teu dia a dia. Ui, en tinc moltes. És que m'agrada molt utilitzar cites. Llavors, hi ha una que m'agrada molt i va lligat al que hem dit abans. Crear és no copiar. Tothom l'atribueix a Ferran Adrià, però realment no és seva. És de Jacques Maximin. La millor frase de Ferran Adrià no és seva. Crear és no copiar. Miquel Àngel, què és per tu viure des de l'essència? Viure des de l'essència potser és el que estic fent ja ara i que abans no feia. És haver trobat l'essència, que el primer és trobar-la, no sempre és fàcil. Sóc afortunat per haver-ho trobat. No tothom troba la seva essència, no tothom troba el seu talent. I he tingut la sort d'estar acompanyat. Per tant, viure des de l'essència significa anar al nucli de tot, tant en lo professional com en lo personal. I quan t'agrada el que treballes, quan t'agrada el que vius, al final tampoc hi ha una ratlla entre vida i treball. Està totalment connectat. Moltes felicitats per tota aquesta trajectòria, moltes felicitats per aquest camí evolutiu que comparteixes amb nosaltres, que t'ho agraïm moltíssim per la teva generositat, perquè realment ha estat un goig de poder, com dèiem a l'inici de la nostra conversa, endinsar-nos en la teva mirada de vida. Doncs la nostra companya Gemma Grau, que té aquí la música preparada, el gran showman. Que bé, que bé. Bueno, ara... Vinga, som-hi. Moltes gràcies, Glòria, moltes gràcies, Gemma, i moltes gràcies a tots vosaltres. I espero que els oients gaudeixin igual que he gaudit jo i que puguin treure... El meu objectiu és que, com a mínim, una petita reflexió, ja només amb això jo seria feliç. Segur que sí. Jo crec que tenen ja previst tornar a posar-se el programa amb el bloc de notes al costat, perquè dona per molt, per connectar molt cap endins. Estimats oients, sigueu feliços, disfruteu del gran showman. Gràcies.
Ladies and gents, this is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. Don't fight it, it's coming for you, running at you. It's only this moment, don't care what can gather. Y'all feel a dream, can't you see you getting closer? Just surrender, cause you feel the feeling taking over. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking at the brick of every wall. It's holding all that you know. So tell me, do you want? Viure des de l'essència, amb Glòria Montasell.